La caseta de neu. Era un dia molt fred d'hivern. Hi havia molta neu per tot arreu. En Pau i en Joan havien fet 2 ninots de neu i s'havien estat llançant boles l'un a l'altre fins que se'n van cansar. En Pau i en Joan, no us ho he dit, eren 2 follets. Llavors van decidir construir una casa de neu per ells. Com ja saps, s'està més calentós sota la neu que a sobre, Va dir en Pau a en Joan. És per això que si fem una casa sota la neu serà com si tinguéssim flassades. La tieta Lola m'ho va explicar la setmana passada. Oh, sí! Fem una coseta de neu! Va dir en Joan. M'agradaria molt! Van començar, doncs, a construir la casa. Van soscavar la neu amuntegada i hi van fer un forat. Llavors van començar la caseta. Van fer les parets comprimint la neu mentre la construïen. Ara posarem el sostre. Va dir en Joan. El farem bonic i rodó. Així serà més fàcil d'alçar. Farem forats a les parets per a les finestres. Va dir en Pau. Però no gaire grans, ja que no volem que hi entri el fred, També hi posarem una porteta. Oi que és divertit, Joan? Van treballar molt i quan va arribar l'hora de prendre el cafè, la caseta ja estava gairebé acabada. Els 2 follets se la van mirar orgullosos. Uf, estaven acalorats per l'esforç i la caseta de neu els semblava acollidora i confortable. Visca! Viurem aquí! Va dir en Pau. Portem els llits i dormim aquí. Estarem tan calentons com un torró. Bé, però a la caseta només hi cabrà un llit. Va dir en Joan. Portaré el meu. Podem dormir tots 2 junts. Van col·locar el llit a la caseta de neu i van asseure-s'hi tot menjant els entrepans que la tieta Lola els havia preparat. Al cap i a la fi fa una mica de fred. Va dir en Pau tremolant. Per què no construïm una petita llar i posem uns quants branquillons per fer un foc? Si estarà molt bé. Aleshores ens posem al llit i dormim. Van fer, doncs, un foc reconfortant. Es van arronsar al llit i es van adormir tot seguit. Però... ai, las! Aviat van despertar-se quan van sentir un degoteig que els queia a sobre. La casa havia desaparegut. Estaven completament xops. Oh! Què està passant? Va cridar en Pau. Joan, afanya't! Què li ha passat a la nostra caseta? Bé, vosaltres sí que sabeu què va passar, oi? Els pobres Pau i Joan no ho van pas encertar quan van decidir encendre un foc dins d'una casa de neu. No us sembla?